Aquesta és la sala de lectura del Clot, l'únic espai que tenen els veïns del barri de Clot i Camp de l'Arpa per consultar, llegir llibres o estudiar. Tot i que aquesta sala remodelaran els propers mesos, els veïns asseguren que és massa petita i limitada per donar servei als 65.000 habitants de la zona. És per això que consideren prioritari que es comenci a construir alguna de les dues biblioteques que fa dos anys l'Ajuntament havia decidit fer al barri, una per donar servei al Clot i l'altra al Camp de l'Arpa. Els veïns afirmen que se'ls havia dit que almenys una de les biblioteques estaria feta abans de 2007. Que s'incompleixi una proposta que estava en el pla d'equipaments, que s'incompleixi una promesa electoral, en aquest cas no ho trobem acceptable i de fet estem indignats i hem començat ara la Festa Major una campanya que evidentment ens la plantegem llarga i in crescendo, perquè volem aconseguir i esperem aconseguir que aquest mandat tinguem la biblioteca. El districte de Sant Martí assegura que ara per ara s'estan estudiant les possibles ubicacions per a aquestes dues biblioteques, que podrien ser l'antiga fàbrica d'Alchèmica i el futur edifici Ona, i afirma que es treballarà per adquirir aquests terrenys. Durant aquest mandat doncs, haurien de tenir la garantia d'acabar adquirint, comprant, doncs, els terrenys necessaris per poder-la construir doncs, en el futur. Jo crec que aquesta podria ser una realitat certa. Els veïns ja han anunciat que continuaran amb la campanya de recollida de signatures fins que es construeixin les biblioteques pel barri.